Acompanya'ns a un dia d'escalada a casa, a Montserrat, on escalarem la Via Montpart, a la Miranda de les Boïgues. No! Bon dia. Hello, second round. Second round. Avui juguem com a locals, anem a Montserrat i farem una via llarga que es diu Montpart, equipada del 1960, a la Miranda de les Boïgues, si no m'equivoco. Boïgues, perdó. Tio, nois, què feu, tio? Resulta que teníem un Wikiloc molt ben trobat, tal. Tio, no, anàvem pel camí de puta mare. I ens coneixem la zona, sabíem que això és un camí bé, moltes vies van per aquí. Arribem més o menys al punt, a la grimpada aquella hi ha una corda, i l'Arnau diu, hòstia, crec que aquesta corda l'hauríem de baixar, no pujar, segons la ressenya. I, efectivament, ha comprovat el Wikiloc i es veu que era el Wikiloc de tornada, no el d'anada. I res, ara estem tornant enrere a buscar el d'anada. Perquè aquesta roca que podeu observar aquí és la que volem escalar, però no per aquest cantó, sinó per l'altre. Ja som aquí a peu de via. Allà dalt es pot veure l'últim llarg cap al diadre. La via Montpart consta de 3 llargs. El primer, amb una dificultat de quinto mes, on trobarem una plaqueta al més estil montserratí. Després l'encapçala el segon llarg, curt, però amb més verticalitat. Finalment, ens encarem amb el tercer llarg, el més difícil de tots, amb una dificultat de 6A que haurem de superar utilitzant un eminent diadre que ens portarà a la cima. No va, tio. Revisió de seguretat. Bé? Correcte. Perfecte. Molt bé. Tenim aquí la reunió muntada, podem comprovar com el sistema està equalitzat. Aquí el ballestrinque també, la vaga, el reverse ja preparat per assegurar els companys que es troben aquí sota. Estem aquí. Hem fet el primer llarg, el quinto mes. Tenia alguns passets una mica... Montserratí. Sí, Montserratí, ja ens ho coneixem, estem jugant a casa i és el que hi ha. T'has de mirar molt bé els peus que poses, perquè hi ha molt tipus de pedra diferent i n'hi ha que estan molt gastades. que rellisquen i d'altres que són adherència que t'hi cagues. Sí. Potser veus un peu molt bo, però tries abans un altre que no és tan bo. Ho dius perquè hi havia un peu que semblava bo però estava gastadíssim. Hi havia hagut un que he posat i... Blanquets. Sí, una pedra d'aquestes blanques que relliscava a fondo, tio. Ensenyem un exemple, com... O sigui, com aquesta blanca, no? Una cosa així, això rellisca una mica, però en canvi, aquest tipus de pedra potser no té tant agarre, però té més adherència, o això. Això té molta adherència, aquesta marroneta. Aquesta conversa era divertida. Merda. Estàvem dient que sí, el Nil cau fa una mica de pèndol, perquè
Això és Montserrat i aquí els parabols van cars. Això no cal comentar-ho, vaja. Context, el Nil no sap on està la següent xapa. Sí, sí que ho sé. Diu que ho sap, no l'ha vist. Daniel, no vas practicar una caiguda, ara? Just ara, eh? És una caiguda tonta, tio. Hem fet el segon llarg. M'ha tocat a mi fer de primer i bastant guai. M'ha molat la sortida, que era com un flanqueig i després una sortideta, bueno, un pas així com d'aixecar-te, que està guai. I res, bé, curtet, i aquí al final hi havia un últim tram de l'última xapa a la reunió que he patit una mica, però bueno, a poc, posant bé els pauets i ben mentalitzat, ha arribat bé. A mi m'ha agradat bastant, m'ha semblat més assequible que el primer. Cap dels dos era molt complicat, però tot i així aquest l'he disfrutat més. Sí, jo aquest potser també he disfrutat més, també anant de segon, que diferent, però m'ha molat. Sí, el flanqueig aquest a l'esquerra, la pujada, ara el Quim té l'honor i la glòria de... A fer això d'aquí. Aquí tenim un primer tram que puja recte, aquest trosset més vertical, i després ens col·locarem a l'esquerra, seguint el diedre, on la ressenya comenta que hi ha una miqueta de desplom, però que buscant bones postures i intentant utilitzar el diedre al teu favor no es fa difícil. I després arribarem fins a l'arbre que està al final, on haurem de fer una llaçada amb l'arbre, i comenten que des de l'arbre fins a la reunió ja no hi ha més xapes, així que la història es repeteix. Buah, xaval! S'ha gravat a més, Hòstia!
bueno, no? Ja som a dalt. Jo he començat a pujar, no ha sigut tan fàcil com semblava. Sembla que també m'he desviat una miqueta, s'havia de fer més com passant pel diedre. Intentant utilitzar el diedre al teu favor no es fa difícil. Jo estava per la dreta amb unes regletes i llavors, bueno, heu tingut la caiguda que ja heu vist. I llavors he fet una xapa més, però llavors ja he vist que em quedava a la meitat, que jo estava molt cansat, a cada tros havia d'anar descansant i tampoc és plan, ho he disfrutat molt més ara fent-ho de segon i anant amb més calma, i llavors he baixat, l'Arnau ha pujat, i Arnau, què tal ha sigut el teu tros? M'he cansat molt de cames perquè he utilitzat a fondo el diedre sempre que podia. I llavors, en part, això m'ha anat bé, però també, no sé, he pensat, hòstia, he de fer bessons perquè m'he cansat molt de bessons. I hi ha hagut un punt que també quasi caic, no en tenia cap mà. Estava només aguantant molt el diedre. He començat a intentar xapar, no tenia la xapa al cantó dret, que és on m'anava bé. Llavors he hagut d'agafar-la de l'esquerra, que cada cop em tremolava més la cama, i el meu cervell m'anava dient cauràs. I quan he volgut anar a xapar, si no podia posar la puta corda, tio, i llavors m'he agafat a la xapa perquè he dit, com caigui ara amb la corda aquí, bueno, farem una caiguda divertida. Estic segur que molts escaladors que ens escolten des de casa es senten identificats amb aquest moment. Sí, segur que se sentiran identificats. És experiència universal. Algun purità dirà, bueno, les caigudes xapant són les millors. Doncs El que no sé si els hi passa és això amb els puritans. això és que passa que estem cansats, vale? Que això és el que passa, tio. Estem ja nerviosos, tio, ja s'ha fotut a ploure, a més, també. S'ha fotut a A ploure, tio. És que tu creus que s'ha de fotre a ploure, Havia tio? de ser un dia fantàstic, Puta ja, tio. Tu no fots res, Oh, ja. He arribat fins on podia. Joder. Bueno, ara és l'hora que comencen a venir totes les desavinences. Jo, mentrestant, gravo.